Saïd Santana Oliva de Safor, a una escola situada a la comarca valenciana de Safor, que s'ha proposat normalitzar l'ús de la llengua en tots els àmbits comunicatius, fent servir, entre altres eines, la introducció i l'ús del joc dels escacs. Tot i la situació socioeconòmica del centre, l'equip de mestres ha aconseguit en 2 anys implantar la pràctica d'aquest esport i ha fet créixer l'autoestima de l'alumnat amb la seva participació i intervenció en campionats i concursos d'escacs de la zona. Convé destacar-hi la implicació de pares i mestres, de pares i mares juntament amb els mestres, en aquest projecte que ha esdevingut